Avui estic directament improvisant. Faré unes llenties vermelles amb boniato i tirabecs, que vaig fer alguna cosa semblant no fa gaire, però en el boniato hi he posat za'atar, una espècie oriental boníssima, hi he posat molts alls, els escalivaré, que li donaran un toc definitivament especial. Els tirabecs els escaldaré i els saltejaré, els posaré a l'últim moment, i el sofregit de ceba, anem a veure què hi posem. Després us ho explico. Ja he escollit les espècies per acompanyar el sofregit de ceba. Hi he posat una culleradeta de llavors de cilantre, mitja de llavors de comí, una de pebre negre en gra, una de sèsam amb cúrcuma, mitja de garam masala. Ara ho matxaco i ho posaré a sofregir per afegir-hi la ceba. És una mena de curri, vull dir, perquè de fet el curri és això, un combinat d'espècies. Tenim ja les espècies a punt, estem escalfant l'oli, però vaja, tot això no ho posarem, que això són mides, vamos, aquí per 4 vegades probablement, seria massa bèstia. Jo hi posaré una cullerada sopera. I aquí jo crec que pel cap baix, aquí hi ha com 4 cullerades. Vull dir que no ho poseu tot, Les mides que us he donat era per fer la barreja d'espècies. Això ara ho poseu amb un tap petit, amb un pot petit, i, vamos, us aguanta ben bé una setmaneta sense problemes. Ara posem els tirabecs a escaldar. Un minutet, no més. Només perquè mantinguin el color i de seguida ho refredeu. Després ho saltejarem. Ja hem tirat la barreja d'espècies a l'oli. Un momentet, no gaire més, mig minut, que si no se'ls cremarà. Ara ja hi tirem de seguida la ceba. Aquí tenim la ceba, sofregint-se lentament amb les espècies. Ho deixarem entre 5 i 10 minuts. Jo crec que més aviat 10 minuts. A la següent toma us dic el que hem trigat. Ja tenim llest el boniato i també els alls. Ara parlarem els alls i això ho reservarem per incorporar-ho a les llenties al final de la seva cocció. 20 minuts, 185 graus ha trigat. Això són pèsols de llàgrima, superpetits, els millors de tots, els més tendres, que venen del tirabec. El tirabec, de fet, és la beina del pèsol. Aquí, en aquest tirabec que veieu aquí, es veu molt bé. Alguns són ja prou grossos com per treure'ls. Aquests, encara que aquí us sembli, encara no ho són tant. Ara els tallem molt finets a làmines o a juliana directament, ho saltegem i ho posarem per sobre de les llenties. Ja he tirat el brou de verdures, més o menys el doble que de llenties. Llenties hi havia 125 grams, he posat uns 250 mil·lilitres de brou de verdures. I ara ho deixaré coure, en uns 15-20 minuts estarà llest. Si trigo menys, us ho dic. Ja tenim les llenties cuites i he afegit una miqueta d'aigua perquè m'havia quedat potser una mica massa espès. I ara hi he posat el boniato i els alls confitats i ho emplatarem amb els tirabecs a sobre. I ja tenim les llenties emplatades.